Bon dia, ens trobem aquí a la plaça de l'Ajuntament de Salt per celebrar l'actuació castellera de Festa Major de Salt. A més, commemorem Marrecs de Salt, commemorem el 20è aniversari de la creació de la nostra colla i per això tenim una actuació preparada de Limitges. Seria la nostra millor actuació de la història, però volem descarregar el 5 de 8, el 2 de 8, el 7 de 8 i el Pilar de 6. I a part també commemorem, obrirem la placa del primer 5 de 8 descarregat que vam descarregar aquí a la plaça de Salt l'any passat. Avui ens acompanyen, a més de Marrecs, tenim els xerrics d'Olot, els xicots de Vilafranca i els xics de Granollers, que ens acompanyaran aquí per celebrar una diada molt important. Animo també a tota la gent que vulgui provar el món dels castells, que pot venir a assajar amb nosaltres, que necessitem gent perquè tenim reptes molt importants de cara a final de temporada, com podria ser entrar a la gamma de 9 i descarregar un 3 de 9. Per tant, necessitem gent, per tant, animo a tots els habitants de Salt i del costat que vinguin a assaig amb nosaltres els dimarts i els divendres a les naus guixeres. Gràcies i bona festa major. Thank you.
Thank you.
Thank you.